Els gegants i capgrossos del poble espanyol feia anys que estaven tancats en un magatzem. En el gegant gran se li va trencar el cavallet, bueno, i els altres gegants doncs, estaven que pràcticament no es podien ni treure. Quan l'Andreu Sagrera i el Jaume Cor se'n van assabentar, van creure que era una gran oportunitat per recuperar aquestes figures i van crear la colla gegantera al poble. La gent no vol portar uns gegants trencats. Clar, partim des d'aquí, clar, la colla pues, perd menys ganes d'ostres, perquè aquests gegants estan més nous que aquests, no sé què, dic, ostres, pues, i si els restaurem? Els primers en ser renovats han estat els gegantons, quatre peces que representen les estacions de l'any i una altra que recorda l'actriu catalana Mari Sampere. Els van emmassillar, els van posar fibra allà a les zones on estaven debilitades i van pintar-los de dalt a baix. I bueno, amb aquests hem anat sortint i hem anat fent les trobades que ens han demanat aquí en el poble. I llavors nosaltres vam estar insistint en el poble per restaurar els dos grans. Finalment ho han aconseguit i el Marcel i la Clara, que representen els dos primers visitants que va rebre el poble espanyol l'any 1929, a partir d'ara actuaran en les diades geganteres amb una imatge completament renovada.